entenem per antinovel·la? Doncs la novel·la que, diguem-ne, es proposa en contra de la novel·la tradicional. És a dir, des de la Grècia preclàssica fins al segle XVIII, la novel·la anava per lliure, amb el qual la novel·la creixia a l'ombra de les altres grans gèneres literaris. I de cop i volta, al segle XVIII, hi ha una mena de batalla per la novel·la i el que hi ha al final de la batalla de la novel·la és la tipificació de la novel·la moderna que nosaltres entenem, que és una novel·la de configuració realista. I tan bon punt es fa la configuració i la novel·la serà realista o no serà, comencen a sortir immediatament contrapropostes. I aquestes contrapropostes són l'antinovel·la. Fem una altra cosa, molt més oberta, molt més creativa i no tan lligat a la teoria mimètica d'Aristòtil i tal i que qual. Començarem estudiant tres propostes que se'n surten completament dels paràmetres del que nosaltres esperem d'una novel·la. I en aquest cas estudiarem de Denis Diderot, Jacques el fatalista. És a dir, Diderot fa tres novel·les, dues d'elles són clarament antinovel·les, que són novel·les que es volen desmarcar de la típica novel·la realista del segle XVIII. Després mirarem Edgar Allan Poe amb la seva famosa narració d'Arthur Gordon Pym, que encara ara, al segle XXI, estem mirant d'entendre exactament de què va aquella novel·la, perquè l'home el que volia era respondre a la tradició del que ell trobava una cosa molt opaca, que és la novel·la realista. I després acabarem el curs mirant una de les obres més perfectes i més precioses del conjunt de la literatura del XIX, que és Bartleby, l'escrivent de Herman Melville. I justament Melville, amb aquesta obra breu però molt potent, el tio fa la seva proposta d'antinovel·la, fins a negar el propi discurs de la novel·la, perquè Bartleby es tanca en un mutisme, un silenci absolut, que seria l'equivalent a la fi de la creació, la fi de la novel·la. I això era Melville dient: jo no vull anar copiant el que fan els altres, vull més llibertat creativa que la novel·la tradicional no em dona. El curs està obert a tothom que vulgui completar el seu coneixement d'un dels capítols que no s'estudia gaire dins de la tradició. No cal dir que us hi espero per acabar de completar la vostra visió del que és la història de la narrativa en el món occidental amb aquest capítol que jo crec que no se li ha prestat prou atenció.